Aquest dissabte comença la Setmana de la Ciència al Jardí Botànic Marimurtra de Blanes amb un programa de conferències i activitats que destaquen el seu paper com a institució científica al servei de la societat i en col·laboració amb altres entitats d'àmbit estatal. La Setmana de la Ciència és una iniciativa de caràcter nacional i des de fa molts anys el Jardí Botànic Marimurtra hi participa activament amb la seva pròpia programació. En la Setmana de la Ciència a Mari Murtra el que trobareu per començar és el primer cap de setmana, el monogràfic, que per primer cop l'incloem dintre de la Setmana de la Ciència. És a dir, nosaltres cada any dedicàvem una jornada a una de les famílies de plantes del Jardí Botànic. Palmeres, cicadals, etc. Aquest any el dediquem a les plantes aquàtiques i, a més, el posem dintre de la Setmana de la Ciència. Llavors, durant la setmana tenim unes activitats més enfocades a escoles, en les que són els guies del Jardí Botànic Mari Murtra els que van a les escoles a fer una visita guiada al jardí, però en el seu lloc, en el seu terreny, no? Llavors, el cap de setmana que ve continuem amb el Mari Murtra més científic, que això ja és el dissabte, que és una activitat pensada per poder explicar a la ciutadania, a qualsevol que hi estigui interessat, quins són els projectes de recerca més destacats que passen en el jardí durant l'any. En passen de molts tipus, relacionats o no amb les plantes del monogràfic. En aquesta ocasió doncs, són els propis estudiants que fan projectes de recerca que també els venen a presentar. La gent pot veure els pòsters que hem enviat i que hem presentat en diferents congressos de botànica, etc. I l'acte més destacat serà una conferència de Jordi Serrallonga sobre la figura de Humboldt, un dels grans descobridors i exploradors de la biologia, de la botànica del segle XVIII, i a més un cartell que li dedicarem dintre de la ruta de grans científics dintre de Mari Murtra. L'any passat el vam dedicar a Darwin i aquest any a Humboldt. I llavors el diumenge fem una doble activitat, botànica en família i la visita de la biodiversitat, activitats en les que gratuïtament qui vulgui s'hi pot apuntar i pot descobrir el Jardí Botànic a Mari Murtra i els seus atributs relacionats amb la biodiversitat. La Setmana de la Ciència al Jardí Botànic Marimurtra és una de les activitats que atrau un major nombre de visitants, ja que ofereix l'oportunitat de connectar amb persones interessades en el vessant científic del jardí. El Marimurtra és, a més d'un important atractiu turístic per a milers de persones, un espai de recerca i divulgació científica. Per això, aquesta iniciativa és una ocasió ideal per compartir i donar a conèixer tot allò que es fa al jardí en l'àmbit de la ciència.